Fins al punt de les 10 avui, com els dèiem, amb la companyia d'una part de la nova, però també de l'antiga junta de la Federació d'Associacions de Persones amb Discapacitat d'Andorra. Saludem el seu president, Pere Valls. Bon dia, Pere. Hola, bon dia. Costa't un palet al micro, que si no sentirem malament. Hola, bon dia. Que vam parlar amb ell la setmana passada i vam dir, escolta, que hem tingut molt poqueta estona, només fem constància d'aquest relleu que hi ha hagut i que els convidàvem a venir amb alguns companys de junta. I així engeguem també bé la setmana fent una miqueta de tertúlia amb un col·lectiu que mereix que se'n parli segurament més del que se'n parla, no? Bueno, nosaltres, la nova junta directiva, el que tenim molt clar i és una de les coses que ens hem marcat com a objectiu és de fer-nos presents precisament a la societat. La visibilitat, em deies l'altre dia. La visibilitat. És que jo crec que és bàsic. És a dir, la conscienciació per part de la societat ens facilitarà el poder que les nostres persones discapacitades puguin tenir també i poder assolir els objectius que durant tants anys, i d'això el senyor Samper en podria parlar llarg i extès, entens, portem arribant de reivindicacions. Hi ha coses que s'han assolit, no t'ho podem dir tampoc que tot ha estat malament, no? Però el que sí que està clar que els estatuts que es van formar en el seu moment fa més de 20 anys pel senyor Antoni Rogel en el seu moment i amb els punts que ell tenia com a bàsics, que n'era una vintena, en la qual es tenien que mirar d'assolir, si avui els tornéssim a repassar, estan totalment vigents, estan totalment per desenvolupar, i això jo crec que és un tema que hem de fer-ho des d'un altre vessant, ho hem de mirar-ho des d'un altre punt de vista, hem d'anar pam a pam, i fer les coses amb una garantia d'èxit, una garantia de consolidar coses. Òbviament que sí. Feia referència, avui deixarem a la dona pel final, travessant tots els llindars de l'ètica i del bon gust, però segur que m'ho admetrà l'Ester. Ha fet referència al Pere Valls, al Lluís Samper, que es manté la junta directiva i que era el president que deixava el testimoni a Pere Valls en aquesta nova junta directiva. Amb el Pere parlàvem l'altre dia de la igualtat de dret i la igualtat de fet. Davant la Constitució tots som iguals, no hi ha d'haver-hi discriminacions, etc. Però això serveix de poc si de fet no hi ha igualtat, no? La igualtat de dret és poc efectiva. Efectivament, això s'ha d'anar assolint dia a dia, aquesta igualtat. Hem de tenir en compte, a més, de que la Constitució no s'han desenvolupat plenament tots els títols, i llavors queden molta feina a fer. El que serà important serà fer un inventari d'aquesta feina i marcar prioritats en aquesta feina a fer. Expliquem que la Federació... Ester Fenoll, molt bon dia. Hola, bon dia. He vist que a vostè li donem una mica més de bola, com l'hem deixat per l'última. Deu ser la confiança que fa fàstic. Dèiem que expliquem per a aquella gent que no ho sàpiga encara que la Federació d'Associacions de Persones amb Discapacitat és un col·lectiu, Federació nom indica, format precisament per associacions, per col·lectius. Vostè en representació d'AUTEA, dels afectats i familiars d'afectats per autisme. Hi ha també AMARE, que és l'Associació de Malalts Reumàtics, de Fibromiàlgics, etc. Hi ha l'Associació de Pares de l'Escola de Meritxell i hi ha l'Associació de Familiars i de Malalts d'Alzheimer, que en aquest cas el Pere... I Amida, perdó, que no la deixava. Ui, si em deixo Amida, l'Agustina em talla el cap. Només faltaria. Evidentment són col·lectius amb necessitats diferents també, però també amb un paraigües de reconeixement necessari comú, no? Exacte. Bueno, tots els col·lectius tenen les necessitats específiques, no?, que requereix cada col·lectiu, però el que sí que tenim, igual que qualsevol altre ciutadà, és uns drets, no? I el que intentem cada dia és l'exercici pacífic d'aquests drets. Doncs el que deies abans, no?, que potser són més teòrics que pràctics, és precisament pel que lluitem, perquè si bé sí que estan reconeguts i no estem reivindicant ni demanant res, no?, que es configuri de nou, sí que s'ha de facilitar el poder accedir a aquests drets, no?, i d'una manera pacífica i sense tenir que fer-ho prop dels tribunals o amb recursos a l'administració, etc. Doncs nosaltres, jo crec que tots els col·lectius, cadascú amb les seves especificitats, el que volem és no trobar-nos amb entrebancs a l'hora de trobar, de poder assolir la cobertura de les necessitats dels nostres familiars o dels nostres afectats. Hi ha una cosa que és evident, i ho parlàvem amb el Pere l'altre dia, avui també reflexionava, i el Tedi em feia així amb el cap al matí. Amb el Pere vam parlar de la necessitat que hi hagués un cens, no?, de discapacitats, que diu que sembla una cosa òbvia, no? Sembla òbvi saber, per dimensionar serveis, recursos, etc., saber quants som, no? Clar, tampoc és tan estrany que no hi hagi un cens de discapacitats si fins fa 3 dies no ens hem posat d'acord que a Andorra som 70.000. Bueno, és que comencem per aquí, no? Però és que el tema del cens, mireu,
A nivell empresarial, quan tu tens un objectiu i vols et muntes una empresa i et muntes amb aquests objectius, has de saber allà on vols anar, has de veure quins són els recursos que necessitaràs per poder assolir aquest objectiu. I una de les coses bàsiques és saber, per exemple, si és un tema de comerç, a quin grup de la població, a quin nombre de població t'has d'anar a adreçar i has d'anar a abarcar, no? Esclar, jo quan vaig entrar aquí a la FAT, que vaig entrar a través que també soc el president de l'Associació d'Alzheimer, no?, per la malaltia d'Alzheimer d'aquí d'Andorra, i em comentava Joaquim Joan, que és el gerent de la FAT, el que hi havia amb el tema del cens, dic, però com es poden fer previsions a nivell d'estat, no? A nivell del que vulguis, no? Com és possible que no hi hagi un cens per poder saber a quin col·lectiu ens anem a abarcar? Els hi comentava un company vostre de professió, el dies enrere, dic, això és com si tu ara estàs preparant un Ferrari, un Testarossa de 3 parells de nassos, perquè creus que vas a abarcar un col·lectiu de 7 o 8.000 persones, no? I en canvi podem un Opel Corsa ben arreglat i ben apranyat, doncs podries anar de nassos perquè estàs en un col·lectiu molt més petit, no? Si hem de saber quina és la quantitat de persones, els hi deia que, clar, digues que ja podia ser que hi hagués problemes amb el tema d'entrar contra la llei de dades, no? Bueno, doncs, escolta'm, no cal tampoc que siguin noms i cognoms de les persones discapacitades. El nombre de gent. Només el nombre de gent i amb les discapacitats que tenen. Tenim la CAS, tenim el SAS, tenim altres estaments en els quals ens ho poden donar. El CRES és una de les feines que jo crec que podria fer. És a dir, és que realment és bàsic poder saber quina quantitat de persones tenim per poder nosaltres agafar i no sobrepassar-nos amb les nostres peticions i poder amb els nostres esforços, sinó ajustar-los completament. No ens enganyem amb una cosa, Pere, ho hem parlat algun cop i em sembla que ho hem fet algun cop amb l'Ester totes les vegades que ha vingut aquí. Si nosaltres intentem fer un cens de fans del Mick Jagger, estic segur que ens seria molt més fàcil que fer un cens de persones amb discapacitat. Per què? Perquè la gent no té recança a dir que li agrada el Mick Jagger. Però, en canvi, hi ha moltes famílies que encara pensen que ha de ser una mena de taca o una mena de xacra o el que sigui, donar el pas endavant i dir, tinc un fill que és un fill, un germà, una dona, el que sigui, que és un discapacitat. Això costa més. Això costa més i, a més, que hi ha persones, inclús, que tenen una discapacitat, sobretot quan la discapacitat és física, que si no necessiten cap tipus de prestació no han passat la valoració pel Comitè Nacional de Valoració, no han passat CONAVA. Llavors, aquestes persones com les localitzes, com les detectes? El que es fa normalment quan no hi ha cens és que et guies sempre pels tants percents dels països veïns, que sempre solen ser habitualment els mateixos, vull dir, no hi ha una especificitat a Andorra, no? Si malgrat els estudis que s'han fet estudis que nosaltres a la FAT, no, en el seu moment no hi estàvem d'acord, perquè sortia un tant % de població discapacitada, i és que, vamos, no sé, era un 3%, no?, quan s'estima a nivell mundial entre un 8 i un 10, I un 10, no? Ho entràvem l'altre dia. Doncs per fer les polítiques de previsió, jo crec que el primer que fa falta, a part del cens, és la voluntat política de fer-les i de tenir uns escenaris, no, planificats a 5 anys, 10 anys, 20 anys, no? Vull dir, veure una mica doncs, que la població discapacitada creixerà, que hi haurà un moment que hi haurà molta població geriàtrica. Jo no sé tampoc quina previsió hi ha, no? Per això no la conec, però vull dir que els números habitualment jo crec que ens podem moure amb els mateixos que ens estem movent. Sí que és veritat que jo no sé quantes persones amb autisme hi ha a Andorra, no? Vull dir, no ho sé si tingués que fer doncs alguna previsió, però sí que a nivell d'englobar tota la discapacitat, no, cadascuna doncs, amb les seves particularitats, ens podíem moure, jo crec que sobre calcular un 8% o així. Lluís, calen quotes per discapacitats en inserció laboral? Sens dubte. Jo recolzo... Sí, calen quotes, jo crec que sí, perquè practicaríem així la discriminació positiva. Això seria molt favorable, l'administració ja ho està fent. Deixa'm fer un mínim apunt. El dia que arriba el senyor Lande al Parlament, al Consell General, s'adreça, i una de les coses que va dir, i estic convençut que en aquell moment ho estava dient improvisat, mira la gent i diu, estic veient un Consell paritari, pràcticament. Nosaltres no tenim quotes per llei de presència política a les llistes, i en canvi la majoria tenim moltes cònsols, tenim moltes conselleres, però en canvi d'inserció laboral caldria que per llei fos reconegut. Fos reconegut, i fins i tot aquelles persones que volen renunciar en aquesta quota que fossin penalitzades. A Espanya ara en aquest moment hi ha empreses que
veuen molt més factible integrar persones discapacitades a l'empresa que pagar la quota. Els seus assessors econòmics els han aconsellat i crec que jo aquí a Andorra també seria interessant fer-ho. Clar, això ha de ser naturalment amb el consens de tot l'empresariat i de totes les organitzacions que giren a l'entorn de l'empresa. I llavors això crec que serà un factor important, si s'assoleix. Com ho tenim, això? El fil a l'agulla posat amb la reunió que veu tenir la ministra l'altre dia, amb l'assessor de Benestar, també el senyor Ramon Nicolau. Amb quin feeling veu sortir? Bé, a nivell de la senyora ministra i a nivell del senyor Nicolau, jo crec que va haver-hi una entesa prou bona, i inclús jo em vaig quedar molt satisfet perquè abans de començar a explicar-li a la senyora ministra el que volíem fer, ella amb la seva exposició pràcticament ja es va marcar una miqueta les mateixes línies que nosaltres voldríem anar, no? On no ha estat tan satisfactori, on el cas realment ja sabíem que hi hauria un topall i un topall seriós amb les dues reunions que s'han fet amb la Comissió d'Accessibilitat, per exemple, no? I que nosaltres juntament amb el CONADIS s'ha fet un esborrany, diguem, de proposició per a la inserció laboral de les persones discapacitades. No hem tingut aquest mateix recolzament ni feeling que ells esperàvem d'ells, no? Jo crec que el teixit empresarial andorrà ha de començar a mirar-se el melic, no? La paraula empresari és quelcom més que només tenir un negoci o muntar una empresa per fer diners, no? Jo vinc d'aquest món, jo vinc d'aquest ram d'empresariat. Aquí a Andorra no me l'han deixat fer, però jo a Baixa Barcelona he tingut molta gent al meu càrrec i de diferents tipus d'empreses, i aleshores una de les coses que, per exemple, a mi a SADE em van ensenyar molt i em van remarcar molt és la part social que ha de fer l'empresa. Està molt de moda parlar de la responsabilitat social corporativa i moltes empreses dediquen una part important dels seus pressupostos. Estaria bé també dedicar-ho per una altra banda, no? Lògicament, però és que el problema de l'empresariat andorrà, que no hem vingut avui a parlar d'aquest tema, però que va lligat per la pregunta que tu em fas, és que ells ja no empleen recursos per a la formació dels seus propis empleats. Si les persones que ja no són discapacitades no els recolzen i després tenen una queixa, i jo crec que una queixa, a més, normal, perquè no tenen la formació els empleats que tenen per poder desenvolupar moltes vegades les tasques que se'ls encarreguen, no? És que des de la part de vista dels discapacitats, imagina't tu l'esforç que ha de fer l'empresariat andorrà per poder assolir això. Vull dir, han de canviar la mentalitat, s'han de fer altres tipus de pensaments a nivell de lo que és l'empresa, on volem anar, com ho volem fer-ho, i la prestació social que dona l'empresa, perquè no deixa de tindre persones humanes l'empresa. I l'empresa és els seus treballadors, els seus familiars, amb les seves preocupacions, amb tot el que comporta això, i això és molt important. Aquí a Andorra s'ha crescut molt ràpid, i l'empleat ha sigut una persona de que avui tu, demà un altre, no? Si tu avui no estàs en condicions o m'hi he enfadat amb tu, amb el que sigui, no sospeses res, amb el teu preu en tindré 2 més, no? Que amb aquesta mentalitat que ha existit, que jo crec que les noves generacions les aniran canviant, perquè la formació que tenen les persones d'avui ja no són la mateixa formació que tenien abans, els ha d'entendre, i jo, com a president de la FAT i la meva junta al meu costat, farem tantes i tantes reunions com calgui per la conscienciació del que és l'empresari envers a lo que tenen que fer i a lo que ens tenen que donar un cop de mà, perquè hi ha moltes persones discapacitades que estan perfectament a la vegada capacitades per poder treballar, no? Com diu l'Albert Llobera, el meu amic Albert Llobera, diu: jo porto la cadira al cul, no la tinc al cap. I em sembla que és una manera molt gràfica de dir doncs el que una miqueta volia dir el Pere Valls. Sí. Seguint l'exemple que he posat abans, si féssim un cens de seguidors del Mick Jagger, doncs el faríem ràpid i les persones protagonistes serien els seguidors de Mick Jagger i, en tot cas, Mick Jagger. Quan parlem d'associacions de persones amb discapacitat, els protagonistes, òbviament, és la gent que pateix o autisme o la malaltia d'Alzheimer o qualsevol altre tipus de minusvalia que hi hagi, però, òbviament, el seu entorn familiar, el seu entorn pròxim és tan protagonista o més que ells, no? Quines mesures teniu de crida perquè la gent s'obri i vingui a picar a la vostra porta, precisament per tota aquella gent que encara li costa sortir de casa i dir:
necessito ajut. Bueno, la tasca que ens hem de fer i ens hem plantejat, no, també com una de les futures tasques, no, que farem a la nova Junta, doncs precisament és aquesta de divulgació, no? Vull dir, s'ha de fer una tasca pedagògica... Normalitzar, no? Normalitzar, vull dir, i pensar sobretot, que ho comentàvem abans, no, amb el president, que la discapacitat no és una cosa que només afecti a la persona que la pateix i a les famílies, sinó que és un tema social. O sigui, no podem pensar, no, que és una cosa de tercers, sinó que és un tema que està amb el conjunt de la societat, i el fet de poder pertànyer en un moment en aquest col·lectiu o no, vull dir, no depèn ni tan sols de nosaltres, no? Llavors jo crec que fent un exercici, no, de solidaritat i de sentit comú, crec que ens hauríem de prendre ja d'una vegada el tema de la discapacitat doncs com un tema de que ens pertany i de que tots i hem de col·laborar i contribuir amb la part que puguem, no? Tant si ets un empresari com si ets... vull dir, si ets un conductor. Nosaltres tenim un col·laborador que es diu el Cristian Iglesias, no sé si vosaltres el coneixeu, que ens ve a visitar. Aquest any ho ha passat una mica malament i ens ha pogut venir a visitar molt poc, però estic convençut que ens està escoltant a hores d'ara, que va amb una cadira de rodes motoritzada, que pateix la distròfia de Duchenne, i que és un tio que val un imperi, no? Sí. I ell diu, és que no calen a vegades grans coses, no deixis el cotxe a dos rodes amb una cera així estreta, perquè és que jo no puc passar. És que no ens defensem ni ens omplim la boca en grans drets, ni en reconeixements, ni tots som iguals. És que no puc passar, que és que tinc que anar al lavabo i no puc, que és que no em deixes, que... És que és el que et deia, que és així de senzill. S'ha de fer una tasca pedagògica molt important, i jo crec que, clar, com sempre s'ha de començar per les bases, i les bases és l'escola. Doncs el primer que hem de fer és que la integració a les escoles... D'això n'hem parlat tu i jo més d'una vegada. Que ha de ser bastant més fàcil del que és, no? Exacte, i ha de ser real. O sigui, hi ha de ser, vull dir, sense que et costi una lluita, no? Ni deixar-te tan... Que no t'han de fer un favor, que és que normalitzar vol dir això, no? Que és un dret, no? Coses que no s'han de demanar. No, és que si em permeteu, jo deia aquests dies, no? I poder haurà sonat una miqueta gruixuda la frase, no? És a dir, és que hi ha una gran hipocresia dintre de la societat. És a dir, quan veiem persones discapacitades, més aviat els aplanyem, m'entens? Pobrets, mira què li ha passat, si és persona coneguda, jo parlo com a familiar d'una persona afectada, no? Però és punt, és el màxim que volen fer com a societat. Allà et sembla que es tinguin de recolzament, que el tinguis al costat, però aquesta persona es dona la volta i estic totalment convençut i segur que no se'n recorda de tu, i si et pot veure per un carrer i que no pugui creuar-te en tu perquè no et torni a veure una segona vegada, estic segur que ho faran, no? Per això el que diu l'Ester és que és per marcar-ho amb lletres majúscules. És a dir, nosaltres crec que és una de les tasques que tenen que fer la FAT també. Si tindrem que anar a donar conferències i xerrades als nanos de lo que és el tema de la discapacitat. Estic molt d'acord amb això passa amb la discriminació, i passa amb el racisme, i passa amb altres coses. És a dir, la societat on comencen? Comencen pels pares. Els pares, per això tenim que anar també a conscienciar-los, però els nanos que comencen des de base és que és cabdal. Estic convençut. Em diu el Cristian, que és molt savi, diu, a vegades la gent entra en un ascensor, jo vaig amb la cadira i depèn de quin punt de l'ascensor no puc picar-lo, no hi arribo. I a més tinc un problema, no?, per aixecar el braç. I diu, hi ha vegades que hi ha gent que estic segur que no m'ofereix ajut, com per dir, no, home, és que segur que pot fer-ho, no li cal, i diu, no, coi, que el necessito, que és que si no puc anar al pis que em toca. Ell simplifica molt les coses, però t'ho fa tan evident, no? Diu, necessito ajut. Diu, tu, potser jo per resoldre un problema tu el necessitaràs, jo no? Diu, cadascú tenim capacitats diferents, no? Oi, Lluís? Sí, efectivament. Jo crec que és a partir d'aquestes evidències que un pot anar construint coses a favor de les persones amb diversitat funcional, des de molts àmbits, ja no en l'ascensor, en qualsevol àmbit de la vida, i sempre amb aquest pensament d'ajuda i no de compassió. És un ciutadà més que amb una altra persona que no anés amb cadira de rodes, doncs també li faries la mateixa ajuda. Jo he estat de viatge, no? I a la que hi havia un senyor que em veia amb un mapa que anava obrint, que no sabia on estava, em deia, necessites ajuda? Molt bé, si jo veig algú que ha d'obrir una porta i no té força, o una senyora gran que va amb un carro que no pot, doncs oi que li diré? Doncs és que ja està. Fem bo, no?, el que diu
he vist que anava trastejant aquí. Sí. Constitució andorrana, títol 1, de la sobirania d'Andorra. Andorra és un estat independent de dret democràtic i social. Bueno, definim de dret, s'entén, democràtic, s'hauria d'entendre. Anem a definir què vol dir tenir un estat social, no? Que és el que indicaves abans. Jo coincideixo amb la resta, tant amb el senyor Valls com amb l'Ester Fenoll, que s'han de posar totes les eines en la joventut, en els més joves. Per mi tindria que haver una assignatura a les escoles que es fos civisme, urbanitat o com vulgueu que se'n digui, però tindria que ser, al meu entendre. No pot ser que en aquest moment ja no les persones discapacitades, la resta de persones amb un autobús, un jove no s'aixeca per una persona gran, un jove posa els peus a sobre els seients. Jo crec que és l'espai de tots, ja no solament pels discapacitats, sinó per la societat en general, es requereix aquests brètols i de carallots, Lluís, Ester i Pere, n'hi ha hagut, molts, però moltíssims, n'hi ha i n'hi haurà. Però jo crec que hem de ser optimistes i em dóna la sensació que la canalla que puja a hores d'ara, totes aquestes qüestions els hi han de ser molt més properes que potser ens ho han estat a nosaltres, no? Però els hi hem de dir. Àlex, si em permets, hi has de dir, perquè estem a la tecnologia punta. Si la joventut el que té ara és tecnologia punta, tenen informació immediata, cosa que nosaltres, a les nostres generacions, no la teníem. I no som tan grans, no som persones que estem parlant de 80, 90 o 100 anys. Estem parlant que ells han fet un canvi generacional bestial en el qual la informació, a vegades, per molt que la vegin i actualitzin, no l'amagatzemen, a vegades com la... Per això nosaltres crec que tindríem que fer aquest KitKat de dir, escolteu-me, tot això està molt bé, tot això ho necessiteu, això és el futur, això és el que ve, però vosaltres heu de pensar que darrere de totes aquestes màquines, darrere de tots aquests aparells, i darrere de tot això hi ha unes persones. I aquestes persones han sigut les que han fet que vosaltres ara, en aquests moments, pugueu fer-ho. I a la part que ens toca a nosaltres, jo diria que molts discapacitats, i ara no cal que posem noms, però persones que estan molt i molt qualificades, que poder tenir una minusvalia a nivell física, però que el seu cap és un pou de ciència, molts dels avanços que hi ha avui en dia tecnològics aquí al món han estat fetes per persones discapacitades. Parlem de científics i parlem del que vulguem parlar. Clar, això és el que s'ha de ser normal. Això és el que han de veure els nens i, sobretot, els més adults, no? Que és una cosa normal. I ficar-los tots dintre el mateix pot. No separar com si foren guetos, m'entens? De dir, no, aquests són els discapacitats i aquests van per un cantó i nosaltres, com que anem a una altra velocitat, nosaltres anem per una altra. Però també a Dios rogando y con el mazo dando, que la gent, les famílies que també tenen a casa una persona, com dèiem, que té unes característiques diferents, que no li faci cap tipus de mania, ni de recança, ni de vergonya, ni de res, i que piqui la porta. Com s'ho han de fer? Algú que no hagi fet aquesta sortida de l'armari humana, com ho ha de fer? Doncs, es poden adreçar directament a la FAT. Llavors la FAT aglutina tota aquesta sèrie d'associacions i segons el tipus de diversitat funcional que pateixin o la situació amb la que estiguin, a la FAT els adreçaran. Afectats i familiars, també, sobretot. Afectats i familiars. Vulguin estar associats o no, és que és independent. Nosaltres estem oberts a tots, Ester, és això, no? O inclús, qualsevol persona que vulgui tenir informació, que es vulgui apropar a nosaltres, que vulgui conèixer les nostres especificitats, no? Vull dir, es pot atansar, sempre tenim la porta oberta, a més tothom serà molt, molt benvingut. Vull dir, perquè nosaltres som una part de la societat igual que una altra, vull dir, no ens hem d'integrar enlloc perquè ja formem part, o sigui, pel mateix fet de ser persones, no? I el que cal és això, no? Doncs és aquesta barreja, no?, que deia el president, que el que no pot ser, i per lo que ja portem anys lluitant, no? I estem intentant que de totes no sigui més així, és d'agrupar, no? Doncs això és un grup de discapacitats i això és un grup de persones. No, o sigui, hem de viure als mateixos llocs que viu tothom, hem d'anar a les escoles que viu tothom i hem de treballar on treballa tothom. Ens quedarem amb aquesta reflexió sempre serena però atinada de l'Ester Fenoll en aquesta visita que ens heu fet. Exactament, com sempre. I, com dèiem, ens teniu aquí, òbviament, com a altaveu per tot allò que necessiteu i vehiculem, si hi ha algú
com dèiem, que ens demana informació, òbviament la farem arribar on calgui. Pere, que vagi molt bé. Molt agraït. Enhorabona per donar el pas, perquè Gràcies. cal gent, evidentment, que doni el pas endavant i que... Intentarem fer-ho pels nostres i per tots. En definitiva, Per tots, és i per tant, tots. ja ho dius bé. Pere Valls, moltes gràcies. Esther, moltíssimes gràcies també. I Lluís, merci. També, a vosaltres. Nosaltres marxem, butlletí informatiu, i tornem amb l'última hora de l'Obert per vacances.